ha sigut el polític millor valorat de tot l'estat espanyol, no de la nostra nació, no del País Valencià, no, ojo, de tot l'estat espanyol, elegit diputat en el Congrés dels Diputats, ha sigut decisiu estos dies en la moció de censura contra el govern de Mariano Rajoy i crec que no podries haver vingut en millor moment perquè estic segur que vindràs carregat de coses que contar-nos. Per favor, Joan Baldoví. Bon vespre i gràcies per haver vingut a escoltar aquesta bona ànima que ve de la Ribera Baixa. He estat escoltant així tota la gent, a mi també m'han vingut molts records. M'han vingut els records, per exemple, quan tu parlaves de que uns jovenets es van implicar. Jo recordo que a 16 anys vaig somiar que volia ser alcalde del meu poble. El meu amic i jo diguérem, i si algun dia som l'alcalde del nostre poble? 30 i pico anys després jo era l'alcalde i el meu amic primer tinent d'alcalde. O sigui que els somnis, de vegades, si els persegueixes, acaben acomplint-se. Recordo les primeres eleccions municipals, a mi m'agrada la política des que em pariren. Les primeres eleccions municipals jo estava en un partit de superextrema esquerra, supernacionalista, supertot, i érem també jovenets i jo crec que teníem més militants que boig. Mira si érem jovenets que no vam aconseguir, en el meu poble havies de fer una llista de 24, no vam aconseguir fer-ne 24 i això que eren més de 24 perquè molts en l'any 79 els pares encara no sabien que estaven militant en partit i tenien por de donar la cara. L'any 87, quan tu vas ser regidor, jo va ser la primera vegada que vaig anar en llista. Jo anava al 8 de la llista. Recordo que em destinaren a un poble d'allà al sud, jo estava de mestre interí, i em pengi la meva habitació, orgullós, el cartell electoral, que jo anava de 8, i no anàvem a treure'n només que un, però jo estava content i pagat de veure'm allí el número 8. Bé, la vida ha canviat, i ha canviat per a bé, jo crec que en el nostre país. Si hi ha alguna cosa que hem fet és que el mapa polític valencià avui no s'entendria sense Compromís. Abans, el mapa polític valencià era un mapa que podia ser de Múrcia, podia ser d'Albacete, podia ser de Cuenca. Avui hi ha una anomalia de la que jo m'alegre moltíssim, jo crec que és una anomalia beneficiosa, que és l'aparició, la irrupció i la consolidació de Compromís en el mapa polític valencià. I jo sempre dic que si Compromís no existira, algú l'hauria d'haver inventat. Alguns estem, des de molt jovenets, pensant que feia falta una opció valenciana, una opció d'estricta obediència valenciana, una opció que de vegades és decisiva, i això ho has dit tu. El canvi a la Pobla no hauria sigut possible sense Compromís. El canvi a Madrid no hagués estat possible sense Compromís, sense els 4 diputats de Compromís, que des del primer dia vam dir ben clar que nosaltres recolzaríem qualsevol moció de censura que fera fora el Partit Popular, que fera fora Mariano Rajoy i que, en fi, passarem pàgina. L'altre dia vaig estar, esta setmana ha estat el dijous, vaig estar a Madrid i ja s'havia fet públic la composició del nou govern. I nosaltres, allí en l'espai on tenim Compromís, on tenim els despatxos i el corredor que tenim taules, teníem una foto del govern anterior. De repent, quan estàvem arrencant la foto, es va fer en blanc i negre. Pareixia una foto de feia molts anys. No us sembla un govern estantís, un govern vell, antic, que prompte han envellit? De sobte, Mariano Rajoy és com si s'haguera dutxat
i el tiny del cabell, que se'l tiny fins així, li xorrara per ahir per la cara sense aguantar. S'ha fet vell, és un govern que s'ha fet vell. I nosaltres, Compromís, hem contribuït. I li ho vaig dir el dia que discutíem la moció de censura. El dia que discutíem la moció de censura li ho vaig dir al nou president. Això fa 2 anys que hauria estat possible. Fa 2 anys que hauríem pogut fer un govern progressista. I alguns, per temor, alguns altres per impaciència i alguns altres per no sé què, no va ser possible. Compromís el tinguérem clar des de primera hora. Ho hem intentat des de sempre. Vam intentar pactar un govern de progrés amb una agenda valenciana, perquè per això ens envieu allà a Madrid amb una agenda valenciana amb el Partit Socialista en l'any 2016, en aquelles eleccions. Per cert, quan algú diu incís, quan algú diu el polític millor valorat, la meva dona sempre diu el mateix, perquè no el coneixen com el conec jo, si no, la mateixa seria el més valorat. Nosaltres des del primer dia ho vam intentar. No va poder ser. Quan estàvem negociant, un dia ens apareixen Pedro Sánchez i Albert Rivera en un pacte quan el dia antes havien estat negociant amb nosaltres. Allò a mi em va aparèixer una falta de respecte, una falta absoluta de respecte. No va poder ser. Nosaltres ho intentarem quan finalment no va eixir en aquell acord del Prado en l'últim moment, a veure si encara ho aconseguim. No va poder ser. Ho vam tornar a fer després en les noves eleccions, no va poder ser. I finalment li donarem 2 anys de vida a Mariano Rajoy. Què hem fet en aquests 2 anys? En el meu poble diuen animalar, jo no la vaig a dir. Hem fet el que vulgueu. No hem fet res. No hem fet res perquè totes les lleis que s'havien aprovat durant aquests 4 anys, els 4 anys que Rajoy i el PP va tindre majoria absoluta, totes aquestes lleis que han anat a la contra de qualsevol dels que esteu ahí, no havien canviat ni una coma. Ni una coma. No hem fet res en 2 anys. I tot el que aprovàvem de nou ho ficaven en el caixó i impedien que es tramitara les lleis. Per tant, ha sigut 2 anys perduts. Jo tenia una sensació de perdre el temps, de pujar a la trona, saber que probablement anàvem a guanyar la votació, però que després allò que aprovàvem no tindria cap continuïtat. I això és el que hem fet. I per això, quan es posa aquesta oportunitat damunt de la taula, Compromís ho diguérem des del primer dia. Jo crec que foren els primers que ho diguérem. Ho vam dir també en la moció de censura de Pablo Iglesias, que nosaltres votaríem qualsevol moció de censura que possibilitara un canvi en el govern de Madrid. I per això foren els primers que ho diguérem. Amb coherència. Nosaltres sempre hem dit això i jo crec que això ha ajudat a que altres no pogueren ficar-se de través. Com anaves a tornar tu a la teva terra i dir que havies tingut l'oportunitat de posar el partit més corrupte d'Europa fora de les institucions i que no ho havies fet? Quan nosaltres diguérem anem a fer-ho, Podemos també ho va dir el mateix, anem a fer-ho, quedaven els demés. Esquerra Republicana anava a anar a Catalunya i dir hem pogut tirar a Rajoy i no l'hem tirat. El PDeCAT anava a tornar, presentar-se davant dels electors i dir heu pogut tirar a Rajoy i no l'heu tirat. I el PNB anava a tornar a Euskadi i dir heu pogut tirar a Rajoy i no l'heu tirat. I va confluir tot això. Allò, de repent, el que pareixia que no... Jo crec que ni tan sols Pedro Sánchez es creia, quan la va presentar, que allò anava a acabar com va acabar. De fet, jo recorde, me'n vaig anar dilluns a Madrid, dilluns me'n vaig aportar 3 camises, m'anava per 3 dies, dilluns, dimarts i dimecres, m'aporté 3 camises. I vaig dir el dilluns i el PP convoca la moció de censura per a dijous. I dic, hòstia, un error. Ho estic
tindré que mesurar-me les camines. I tindre'n una, guardar-me'n una per a divendres que estiga neta. O sigui, per després de canviar, ficava una samarreta i la camisa la guardava allà en els espais per no... En fi, perquè estiguera potable. O si no, també tenia previst anar a comprar-me una camisa. I fem el ple ordinari, perquè Ciutadans s'empenya en que en lloc de ajornar el ple a esta setmana, no, ells volien que es fera el ple ordinari. I després del ple ordinari, el ple extraordinari. Per tant, jo m'anaria per 3 dies, per 2 nits, i al final acabi tornant el divendres. L'últim WhatsApp que jo li envié dimarts per la nit a un amic, li dic, això no és ni de locos. El PSOE ni ens ha cridat, ni el dilluns. Li dic, això no és. Ni el PSOE s'ha ficat en contacte amb nosaltres. Jo dic, pareix com si no volgueren ni guanyar aquesta moció de censura. I la mateixa nit em toca el flamant ministre de Foment, Ábalos, i em convoca per una reunió a l'endemà. I ens diu això, que era impossible negociar, és a dir, en 2 dies és impossible negociar qualsevol cosa. I per tant, nosaltres reiterem el nostre recolzament, ell ens dona les gràcies i recorda que em diu, en lo que pugues, ajuda'ns. I dic, home, ajuda. El que has de fer és parlar en els catalans. Vull dir, si vols guanyar aquesta moció, a nosaltres ja mos tens, a Podemos ja tens. Has de buscar-te els vots, parla en tardà, parla en campuzano i a veure si això vola. I de repent allò comença a tindre visos de que pot eixir. Nosaltres estem en un passeig on està també el PDeCAT, que està en el grup mixt. Jo vaig veure la secretària general del PDeCAT. Quan eixim de la Junta de Portaveus de dilluns, se'n tornen el PDeCAT i el PNV, Aitor i Campuzano, mos en tornem junts, se'n van a una reunió i jo començo a olar que allò tenia visos de prosperar. Dimecres tinc un dinar en periodistes i me la juga. Em pregunta, Sr. Baldoví, ¿usted què cree? Jo dic, això ix. I jo, a partir d'aquest moment, comença a posar-me un somriure en la boca. Això que quan te rius i no saps per què, però s'estava alegre. De fet, alguna periodista em diu a l'endemà, jo anava, faig el passeillo, em pregunten i diuen, què passarà? I jo vaig dir una cançó que jo soc molt balladora, de tot. Jo ballo des d'ensaes fins a pasodobles, fins a música disco i funk. I com soc molt ballador, se me va vindre una cançó al cap. I vaig dir a les 9 del matí, quan entràvem a la moció de censura, i dic, love is in the air. L'amor està en l'aire. O sigui, volava la possibilitat de que allò fora possible. I a mesura que anava passant pel matí, les claus ens deien que allò era possible. Hi havia una clau que era el discurs de Pedro Sánchez. Pedro Sánchez tenia que dir dos coses importants, és a dir, havia de fer un discurs respectuós amb els partits catalans que tenien, és a dir, tenia que fer un discurs respectuós i sobretot un atac clau per a que votara el Partit Nacionalista Basc era que dia que les eleccions no anaven a fer-se immediatament. En el moment en què diu això, que tu veus que el to és un to respectuós en tots i que anuncia que les eleccions serà tard, jo dic, això està més que cantat. El PNB tenia que esperar a que fera el discurs i a les 2 ja va eixir ja per tots els costats que anaven a recolzar aquella moció. El que vingui després, ja ho sabeu, Rajoy desapareix, se'n va a dinar, desapareix. On està este xiquet? On està este xiquet? Que no torna a casa. Se'n ha de dinar i no torna. Jo m'havia fet un discurs per a despedir-me d'ell. Jo en Rajoy he tingut el goig de confrontar moltes vegades. Jo no sé per què jo li queia mal, ell a mi no em queia mal. Em queia mal perquè feia les polítiques que feia
i perquè era del PP, però com a persona, jo no sé, a mi me pegava molt. El primer dia jo pensava que jo acabava d'arribar allí, era un poll que encara sense cap, que arribes la primera vegada que arribes allí i dius, hòstia, això, Baldo, no la cagues, Baldo, fes-ho bé, fes allò que els teus estan esperant. I ell, en el discurs d'inici, em pega més que Amallur. Amallur tenia 7 diputats, jo dic, es pegarà, els d'Amallur es pegarà el que no està escrit. Doncs no, es fixa en mi i comença a pegar-me i a dir-me que no era del sí y que usted no gana ni en su pueblo. 3 anys després li ho vaig dir. No es que no gano en mi pueblo, no. Es que le he doblado, señor Rajoy, le he doblado. I bueno, jo volia despedir-me de Rajoy i no ho vaig poder fer, perquè l'home no estava allí. Ningú sabia on estava, ningú, dirien, de periodistes. Els periodistes, jo vaig llegir després del discurs, ningú sabia on estava Rajoy. Vaig anar a fer una entrevista en Àngels Barceló a la SER i en aquest moment es confirmà, eren les 8:30, que Rajoy seguia en el restaurant on havia anat a dinar. En aquest moment començà a córrer la notícia i és quan els periodistes començaren a anar a la porta del restaurant per captar aquelles imatges quan ell diu no, està tot tancat, ja és hora d'anar-te'n a casa. I capten aquelles imatges. A l'endemà sí que esdevé... A mi m'ha pareixit una falta de respecte perquè estan fent una moció de censura a tu. I m'ha pareixit una falta de respecte a tot el que representem és que estem allí dins. Jo represento a molts dels que esteu avui així i entenc que quan vaig a una moció de censura, ell, que també respecta a gent d'ací de la Pobla, havia d'estar present perquè era una moció de censura contra ell. I em pareixia una falta de respecte. Sí que és de veres que l'endemà ho va arreglar i, en fi, va estar quasi al final, quan a l'hora de la votació, es va acomiadar i d'alguna manera ho va arreglar una miqueta. I bueno, passar allò. Sense esforç de compromís no haurà passat, perquè la gent, alguns estaven tentats d'abstindre's. Molts partits estaven tentats d'abstindre's. I la nostra determinació des del primer dia va fer canviar algun vot perquè en definitiva ningú volia tornar al seu país en això. Bé, hi ha un nou govern. Nosaltres hem dit que saludem aquest nou govern. És a dir, l'aposta per les dones ens pareix bona. Han hagut molts governs que han sigut només d'homes i ningú s'ha queixat. Per tant, que ara n'hi hagi un 66 o un 67% de dones per tots els anys que no hi ha hagut dones en el govern. Em pareix absolutament normal. I des de Compromís celebrem aquesta aposta per un govern presidit majoritàriament per dones. Celebrem també l'aposta per la ciència. Jo crec que els valencians, jo he vist així que sou gent preparada, els valencians, necessitem apostar també no només per l'economia de la rajola i l'economia del turisme, necessitem apostar per la ciència. La ciència, en definitiva, és el que fa que la nostra economia pugui ser més competitiva. No podem competir només en salaris baixos, en costos de producció baixos. Hem de competir també, si volem ser un país a l'altura d'Europa, hem de competir també amb I+D+I, amb la ciència. Per tant, ens ha paregut molt bé que hi haguera un Ministeri de Ciència. Ens ha paregut també molt bé que siga un govern amb presència europea. Em pareix molt bé. Veurem quina Europa, quines polítiques segueixen aplicant-nos d'Europa. Si són polítiques socials o si segueixen sent polítiques. I, com a valencià, ho he de dir, em pareix molt bé que n'hi hagi ministres valencians. Nosaltres ho denunciàvem en el govern de Rajoy. En el govern de Rajoy, en l'últim, no hi havia ni un ministre valencià, ni un secretari d'Estat valencià, ni un director general valencià. Per tant, no ens podem queixar. És una aposta valenciana. I el que nosaltres diem és que siga, no només siguen valencians perquè ho porten escrit en el DNI, sinó que es nota que n'hi ha ministres valencians en el BOE, on ixen les licitacions, on en realitat es concreta la política d'un govern. Per tant, nosaltres que som un partit d'estricta obediència valenciana i que només ens deguem a les persones que viuen entre el riu Sénia i el riu Segura, nosaltres diem
pot estar en el govern Rajoy o pot estar en el govern Sánchez, però nosaltres diguem el millor per als valencians i per tant les mantindrem. I si hi ha alguna esmena que tinga possibilitat de triomfar, que vinga a millorar la situació d'aquests pressupostos, Compromís votarà que sí. Votarà que sí, perquè per això ens han enviat avui, per intentar representar els interessos de la gent que viu i que treballa així, al País Valencià. Per això, en això serem molt contundents. I també serem lleials en la mesura que Pedro Sánchez siga lleial als interessos valencians. Ni més ni menys. I en això serem contundents. I en tot l'altre farem com vosaltres, serem responsables, tindrem trellat, sabem el que tenim que votar. No som aventuristes, som gent de trellat, pares de família, alguns jo a punt de ser abuelo, o sigui, persones ja de poques tonteries. Per tant, serem això, tindrem trellat a l'hora de saber què és el que tenim que votar i recolzarem, i estem contents de que hagi canviat el govern de l'Estat. Però també hauran d'entendre, alguns hauran d'entendre que de 84 a 176 van molts boig i que farà falta que xerren, farà falta que dialoguen, farà falta que pacten, farà falta que acorden. I ahí estarem nosaltres per a pactar entrellat, però que no pensen ningú que 84 és una majoria absoluta. Per tant, sí que demanem això, que tinguin també trellat i lleialtat com ho estan tenint així, per exemple, en el govern del Botànic. No és igual que governi el PP que governem nosaltres, no és igual. La vida ha canviat, i ho has dit tu, la vida ha canviat per a moltes persones i volem que seguisca canviant. No és el mateix un govern del Botànic que ha llevat el copagament farmacèutic, que els xiquets no paguen els llibres, que ha fet una llei de vivenda energètica, de pobresa energètica, que ha fet una llei de la vivenda, que ha fet una llei de renta garantida d'inclusió. És a dir, que estem pensant en les persones, pensant en les persones. I alguna de les coses de la composició d'aquest govern, si us fixeu el nom de les conselleries valencianes, ho dia esta matí Mònica Oltra, si us fixeu en la denominació de les conselleries valencianes, en la denominació de molts ministeris, està copiat del govern del Botànic. Hem sigut els primers que hem apostat per una conselleria d'igualtat. Hem sigut els primers que hem apostat per una conselleria d'habitatge, de la vivenda. Estem sent referent, Compromís, estem sent referent en tot l'Estat. I ho seguirem sent, perquè hem vingut així per a quedar-nos. I com que l'acte està fent-se llarg, jo començaré a fer un final, perquè ja veig que alguna gent està mirant el sopar i tot això. Mireu, quan estava estos dies allí, un tenia la sensació de que estava fent història. Que estava fent història. Vos parlava del somriure. A mí me diuen, ¿hace usted cara de felicidad, señor Baldoví? Yo digo, sí, soy feliz. Soy feliz. Antes de que pasara. I si n'hi havia una cosa que ha sigut impagable, era veure determinades cares de determinada gent. Veure la cara d'Albert Rivera en diners no es paga. En diners no es paga. Veure la cara d'una bona diputada, atenció al que passa en el PP, atenció. Veure la cara de la vicepresidenta Soraya Sáez de Santa Maria, la vesprada d'autos on Rajoy no estava, només hi havia un bolso solitari ahí. A mi m'agrada sempre que m'he dit xiclet diu, taca la boca. M'agrada sempre dir, taca la boca. Bueno, pues, Soraya és com si volguera esclafar el xiclet. Jo no he vist una dona menjar xiclet en la malícia que menjava Soraya Sáez de Santa Maria i ixa vesprada xiclet. I jo li dic a la del costat, jo tinc al costat a la Canària, Ana Oranas.
Ana Oramas, que diu que és molt amiga d'ella. Jo dic, Ana, ¿tú estás viendo tu amiga cómo está comiendo chicle? ¿Tú crees que esto es de recibo? Jo dic, dile algo, però estava xitxa. Era com un cocodril menjant. Bé, posa dos exemples de cares, però n'hi havia moltes cares. Gent que ens ha menyspreat i que ens ha tractat moltes vegades i que ens ha mirat per damunt del muscle. I veure les cares de dir, en el PP dir, no pot ser que estiga passant-nos això. Això no és veritat. Això despertarem i seguirà Mariano. Era aquesta cara d'incredulitat. I la cara de desconcert que tenien els de Ciutadans, estaven descol·locats, no sabien ben bé què fer i al final s'han quedat retratats. Vull dir, han fet un retrato de dir, heu pogut abstindre-vos en el moment en què tiraven fora la corrupció del govern i heu votat que no. Per tant, no conteu ja més històries. Formeu part d'eixa foto negra que poguereu tirar a la corrupció d'ahir i només buscareu els vostres interessos particulars. Eleccions, eleccions, eleccions. Era el mantra que tenien. I en tot aquest amalgama de partits sí que hi havia una cosa clara. I era que ningú volíem anar a eleccions. Ningú volíem anar a eleccions. I això es va conjugar de diferents maneres. I va passar el que va passar. I escolteu, amb tota la legitimitat del món, este és un govern legítim, encara que el PP diga el que diga. És un mecanisme que preveu la Constitució, que s'ha emprat 3 vegades abans i que en esta quarta ha eixit, pel que siga, però ha eixit. Per tant, és un mecanisme constitucional, té tota la legitimitat del món. I ara, a esperar a veure què és el que fa este govern. A nosaltres ens tindrà al costat. I acaba en una anècdota xicoteta. Quan te criden, quan se fa una votació de persones, és nominal, per tant te criden si dius sí o si dius no, o si t'abstens. La del meu costat, dos anècdotes, una i dos. La del meu costat és la Canària. La Canària arriba el dilluns i me diu, Baldo, yo tengo mi discurso, esto ya tenía clar que no eixia, yo tengo mi discurso. Conforme anava passant la setmana, el dijous de matí diu, bueno, yo he preparado 2 discursos para ver. I quan se sap a migdia què és el que anava a passar, jo dic, Ana, ¿verdad que vas a sacar el segundo? I diu, sí, i va canviar de vot. Del no va fer així, no? I diu, quasi que me voy a abstener. I es va abstindre. Bueno, dic, la sensació de quan te criden i tal és, jo vaig pronunciar un sí contundent, fort, decidit, sí. I quan la presidenta del Congrés de Diputats diu el resultat de les votacions, no vaig poder, això a vegades te venen imatges que te'n recordes tota la vida. Jo, aquesta imatge me vingué al cap, jo vaig a ser abuelo en setembre, al meu net li diran Manel, i me va vindre al cap una cosa, jo dic, quan siga el xicón una miqueta gran li diria, Manel, t'abuelo dirà a Rajoy.